Bon vespre. Tot d'una ho veiem. Començam, però, amb un polèmic anunci, la Facultat de Medicina. Ja fa molt d'anys que s'enxerra i molts de professionals del sector ho esperen amb il·lusió. La Facultat de Medicina a l'Hospital Son Espases és un projecte que suposa una gran inversió, però també representa tota una aposta per al desenvolupament de la investigació mèdica a l'illa. Però n'és ara el moment? A Panorama hem parlat amb les persones involucrades i amb els futurs metges d'aquesta illa per saber què en pensen de tot plegat. Para mí era tener que salir fuera sí o sí. También era algo que quería. La verdad es que no me hubiera gustado tener que quedarme aquí, pero tampoco había otra opción. La reivindicació dels estudis de medicina aquí a Balears és una qüestió molt antiga. Ha sido un tema que ha ido saliendo de forma recurrente y que yo creo que no se ha hecho la Facultad de Medicina porque no se ha querido. És que estar a Mallorca és diguem, un poc privilegi, no? Poder-te quedar aquí a estudiar el que t'agrada a casa teva. Somos la única comunidad de España, creo que junto con La Rioja, que no tenemos facultad de medicina. Entre la Universidad de Lleida, tengo la suerte de tener unos padres que se pueden permitir que yo viva fuera, pagarme un piso, pagarme la manutención, los vuelos para ir a verlos. Pero es verdad que hay mucha gente que no tiene la posibilidad de irse a estudiar fuera. Yo creo que es una gran carencia aquí. Na Pilar va acabar la carrera de Medicina l'any passat. A l'examen del MIR va treure molt bona nota. Per això ha pogut escollir on fer les pràctiques. Ha estat 3 mesos a Son Espases i ara s'estrena com a resident al Centre de Salut de Son Serra, a Sedileta. De repente ya no eres un estudiante, sino que te sueltan en medio del hospital de urgencias y te dicen, bueno, empieza a pasar pacientes. Vaig estudiar a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, perquè ja m'interessava molt la genètica humana. Vaig estar un total de 8 anys als Estats Units i l'experiència va ser molt enriquidora. Cristòfol Vives és un dels investigadors de més renom en l'estudi de la genètica humana i de com aquesta influeix en el desenvolupament de certes malalties degeneratives, com ara el Parkinson. Després d'estar 8 anys treballant als Estats Units, va decidir tornar. Mon pare no estava molt bé i va sorgir l'oportunitat de tornar. Me varen parlar d'un projecte de creació de l'Institut d'Investigació Sanitària. El vaig veure com una oportunitat. En Cristòfol ha descobert la relació del Parkinson familiar i el mal funcionament d'una part de les cèl·lules de l'organisme. Ara segueix investigant al Departament de Neurobiologia de Son Espases. Pensava que en la meva formació podria contribuir a dur endavant aquest projecte i podia aportar el millor de jo mateix. El cas d'en Cristòfol Vives és excepcional. La majoria dels investigadors no tornen mai, fet que provoca una fugida de cervells. Per evitar això, es va crear l'IDISPA, un institut que pretén fomentar la investigació mèdica a les illes. Actualment hi ha fins a 54 grups d'investigació. Entre ells el UNIX, un dels grups més antics. Fèlix Grassa, reconegut investigador en l'àmbit de la litiasi renal, n'és el seu director. Treballa a la UIP i ha capitanejat des del principi el projecte de la Facultat de Medicina. Grasses està convençut de la importància d'invertir en la investigació mèdica i destaca els èxits que s'han aconseguit fins ara. Avui dia, on es tracta millor de la litiasi renal de tot l'Estat, és Balears. Per què? Perquè hi ha un grup aquí connectat a clínics d'hospitals públics i privats, no només públics, tots.
que treballem conjuntament i que això fa que el nivell d'assistència que es pugui donar amb aquesta patologia està a nivell nacional a davant de tot. Però per investigar es necessiten DOP-Bs i per aconseguir-los l'institut ha d'estar acreditat. Per què és beneficiós tenir un institut acreditat? L'Institut Carlos III de Madrid és l'institut que, diguéssim, reparteix els fons de DOP-Bs per tota la recerca biomèdica. Hi ha un fons que van específicament a instituts acreditats. Per tant, nosaltres, a la comunitat, no tenim accés a aquests fons que són específics per a instituts. Per poder acreditar has de tenir estudis de medicina. Si no, no t'acreditaran. Això ja ens ho han dit per activa i per passiva. Per tant, si es fa la Facultat de Medicina i l'IDISPA aconsegueix l'acreditació, les ajudes estatals augmentarien un 80%, fet que suposaria un gran impuls per a la investigació mèdica a les illes. Quan es va plantejar la construcció de Son Espases, ja es va fer pensant que un dia, segurament, acolliria la Facultat de Medicina. A una ala de la planta menys 1 de l'hospital hi ha les aules, que encara fan olor a nat. En esta área del hospital donde estamos hay 4 aulas de distintos tamaños, 2 salas de laboratorios, despachos, secretaría, etcétera. Es el lugar donde los alumnos, sobre todo de primer ciclo, pues podrían recibir las clases y donde se haría la formación en los primeros años de la carrera. Aquestes aules podrien acollir a uns 60 alumnes per curs. Les pràctiques les podrien fer dins el mateix hospital i tindrien el personal mèdic a l'abast per plantejar-los tots els seus dubtes. De fet, el contacte directe dels estudiants amb els metges resulta ser molt beneficiós. No només per a ells, sinó també pels propis pacients. Docencia siempre significa estímulo y cuando alguien enseña se prepara y se prepara más a fondo. Que hay de los que saben mucho, de los que saben menos, de los que transmiten mejor lo que saben y de los que no tanto. Els estudiants fan preguntes i els metges els han de contestar. Per contestar han d'estudiar i han de saber més. Podem mantenir a els professionals vius amb inquietuds i amb ganes d'anar millorant dia a dia. La Facultat de Medicina és una aposta per a la investigació mèdica, millora la motivació tant dels metges com dels estudiants i els pacients acaben sent millor atesos. Però clar, tot això que sona tan bé costa diners, bastants diners. La implantación de cada curso de los 6 de los que consta el plan de estudios de medicina supondría 1 millón de euros. Això no és una quantitat excessiva considerant qualsevol altre gasto. Palmarena val 3 milions d'euros a l'any. De cada euro que es gasti amb els estudis aquests, té una reversió de 3 euros per la comunitat. Hi ha qui pensa que ara no és el millor moment. Doncs el que pensem és que en aquests moments, amb aquesta crisi estafa a la qual ens trobem, en aquesta situació amb un sostre de dèficit que ens enfonsa i que ens està asfixiant, imposat des de Madrid, i amb tantes necessitats per a les majories socials a les Balears, no és un bon moment per posar en marxa la Facultat de Medicina, encara que tenim molt en compte que és una reclamació històrica. No entenem molt bé aquest doble discurs de que per una banda estem ofegats, però per l'altra banda ens volem penjar el titular que l'any que ve tindrem una Facultat de Medicina. Facultad de Medicina, sí, pero, y esto es un tema que también corresponde al activo médico, carrera profesional también. Però els partidaris del projecte asseguren que o es fa ara o mai. L'Estat espanyol, considera que el màxim d'estudiants que hi poden haver a tot Espanya són 7.000. I ara n'hi ha 6.800 o alguna cosa així. Què vol dir això? Que encara es poden crear un parell d'estudis de medicina, siguin públics o privats, però una vegada creats aquests s'ha acabat, no se'n podran crear més. És a dir, si es crea una privada o es crea un altre tipus d'estudi i s'arriba als 7.000 ja no hi haurà més. En Lluís és estudiant de primer de batxillerat al Col·legi Lluís Vives de Palma. S'està plantejant estudiar Medicina l'any que ve i analitza els pros i els contres de quedar-se
o partir. Pues enguany estic cursant primer de batxiller en Ciències de la Salut i entre les carreres que m'ha cridat més atenció hi ha Medicina. Suposaria tota una reducció de gastos que suposa anar-te'n a estudiar fora i a més també hi ha molts avantatges de posar-la aquí, perquè no és el mateix fer una classe amb 80 alumnes que s'apuntarien a les classes de Sant Espases que fer una classe amb 200, amb 300, que hi ha una facultat com seria l'Hospital Clínic a Barcelona. Però si s'obre la nova facultat, qui ocuparia les places? I sobretot, hi haurà feina per a aquests futurs professionals? No se pot utilitzar l'argument que serà perquè hi haurà més balears. Això no se pot utilitzar. Hi haurà els mateixos balears que hi pugui haver altres puestos. I possiblement un mallorquí que tingui un 13 damunt 14, abans de venir a una facultat de Medicina com aquesta, que serà, diguéssim, començarà, s'estimarà més, evidentment, anar a l'Autònoma de Barcelona, a la Complutense de Madrid o a la Facultat de Granada. Pel que fa a les possibilitats de feina, segons el Col·legi de Metges, dels 5.000 metges que hi ha col·legiats a les Illes, només 8 estan a l'atur. A més, d'aquí a 10 anys es jubilaran un 15% dels metges que ara estan en actiu. Pero ahora el tren pasa y hay que cogerlo. O sea, la Facultad de Medicina es necesaria, es viable, ¿no? Y es factible. Anar a cercar talent a fora suposa una despesa econòmica sempre molt més grossa. Has d'incentivar en aquell metge, en aquell investigador a tornar. Que si te lo puedes permitir sales fuera, sí, pero es que hay mucha gente que o no quiere o no se lo puede permitir. Y creo que hay más gente de esas que de las que salen fuera. El govern calcula que a finals de novembre el conveni que regularà els estudis de Medicina ja estarà firmat. Així, pel curs 2016-2017, la UIP ja estarà en disposició d'oferir el grau de Medicina.